ja tornis aquí un altre cop. Ara us portaré una sessió de 10 exercicis diferents completa que treballarem tant el tronc superior com el tronc inferior, juntament amb les abdominals. Les abdominals del core sempre s'ha de fer, no l'hem d'oblidar mai, d'acord? Començarem amb un escalfament complet, passarem després a fer aquests 10 exercicis que els plantejarem d'una forma diferent a la que hem portat fent fins ara. Farem dos sèries cada exercici i passarem al següent. Fins ara, normalment, hem fet una sèrie completa i tornem a començar, doncs ara farem dos cops, dos sèries, les repeticions que seran entre 10 i 15, farem dos cops, canviarem al següent, dos cops i al següent, dos cops i al següent, així fins fer els 10 exercicis. D'acord? Un cop acabem, farem estiraments i finalitzarem la sessió. Què necessitem per fer-la? Algun pes que sigui de fàcil agafar, que sigui fàcil i ràpid agafar. Per exemple, una ampolla, la tindrem penjada i es pot agafar fàcilment. Ja veureu després per què. I una tovallola. Una tovallola petita. I ja està. D'acord? Som-hi! Comencem amb un escalfament de mobilitat. Començarem primer movent els turmells. Són escalfaments fàcils i senzills, però són els més oportú, els més concrets, els més correctes per treballar i per escalfar bé. Tenim els dos peus, els dos sentits. Bé, ara ens levantem amb una cama i amb el turmell aixecat fem flexió plantar i dorsal. Flexió plantar i dorsal. Sort. Canvi de peu. Sempre, sempre el màxim rang de moviment possible, eh? Bé. Perfecte, ara tornem a fer-ho i afegim moviment circular. Anem canviant, anem fent els dos sentits. Canvi. Posant, continuem amb una flexió d'extensió del genoll. No és com una sentadera, és com si féssim una pilota i ens estirem. Fem una pilota i ens estirem. Sempre que els talons no s'aixequin mai del terra. Perfecte, anem a fer ara el moviment rotació, flexiona una miqueta i fes cercles, dibuixa un cercle amb els genolls, ves canviant, ves fent servir, ves fent els dos sentits, un costat i l'altre. Perfecte, des de la mateixa posició torna amb una flexió i extensió més curta però més ràpida. Molt bé, continuem amb cintura, torna a fer cercles, cap als dos sentits. Canvia. Bé, anem un costat i l'altre, el màxim que puguis. Molt bé, continuem fent una rotació de cadera.
articulació del maluc, endavant i endarrere. D'aquesta forma, estem escalfant tota la musculatura del core, juntament amb els malucs i la zona lumbar. Bé, molt bé, anem a fer moviment de cintura cap un costat i cap a l'altre. Perfecte. Passem ja al tronc superior, passem ja amb les espatlles, anem els braços endavant. Sempre el màxim rang de moviment que puguis. Endarrere. Perfecte, creua. Alternant. Molt bé, anem i avall. Vinga, continuem amb canell. Treball de flexor i extensors del canell. Vinga, ens posem esquena una mica endavant, pull una mica cap a fora per mantenir l'esquena neutra i els braços amb el cos enganxat al cos, 90 graus i estirem i torna a la posició inicial. Vinga, anem a treballar la flexió i extensió del colze. Molt bé, anem a passar ja amb l'escalfament una miqueta més dinàmic. Comencem com si corréssim, de moment suau. Fem veure que estem trotant. Bé, anem a treballar també la coordinació a la vegada amb l'escalfament dinàmic. Per tant, què farem? Els braços els pujarem a la vegada que les cames no paren quietes, però les cames aniran més ràpid i els braços aniran a poc. Provem. Coordinem les cames i els braços, pugem a dalt i baixem. Cames ràpida, braços a poc. Bé. Una vegada. Molt bé. Deixa anar. Deixa les cames una miqueta, descansa, agafa aire. I bé, anem amb un llenç frontal. Una cama endavant, baixo una esquena recta, pujo i torno un darrere. Canvi de cama. Perfecte, el mateix, farem lateral, obrim, baixo, en aquest cas tirem el cul una miqueta cap a fora, l'esquena, el tronc major, una miqueta endavant per mantenir l'esquena neutra, l'esquena recta sempre. Va. Altre cop al cap de cama. Molt bé. Continuem. Genolls amunt. Una miqueta amb més ganes. Va, ara sí, més amunt dels genolls. Més dinàmic, més... Comencem ja a activar-nos de veritat. Sí, més ràpid. Perfecte, colons al cul. Comença suau. Bé, més ràpid. I al màxim. Molt bé, relaxar per acabar d'escalfar. Ara farem tronc superior amb una miqueta més de força.
d'acord? I al terra farem una mica de flexions. En aquest cas comencem amb genolls a terra. Si ets capaç de fer-ho sense genolls, perfecte, però ara començarem només amb genolls. Som i fem 5 flexions, descansem 5 segons i 5 flexions més. Va bé, descansa 5 segons i torna. Perfecte. Últim exercici per acabar d'escalfar i començar la part principal. Posició de planxa. Ens aixequem amb un braç, l'altre i tornarem a la posició inicial. Vinc. És molt important en aquest exercici mantenir l'esquena recta, no anar fent moviment repetitiu, sinó pujar amb l'esquena recta. Comença. Última. Molt bé. Començarem amb el primer exercici. Com ja he dit abans, per exercici el farem 2 sèries. 10-15 repeticions. Jo aquí en faré 12, a casa feu el que vulgueu. D'acord? Primer exercici serà una flexió amb genolls al pit. Què vull dir? Serà, fem una flexió, un genoll, l'altre, continua. Per tant, cada cop que fem una flexió, un genoll i l'altre comptarà una repetició. Així ho haurem de fer entre 10 i 15. Si no us veieu un cor de fer entre 10 i 15, feu 8, no passa res, cadascú les seves necessitats, d'acord? Som-hi! Vinga, ens preparem, posició, i endavant! For the next generation, all about your pace and your patience. Gotta keep up that dedication. Keep on working while you're waiting. For the next generation, all about your pace and your patience. Gotta keep up that dedication. Keep on working while you're waiting. Ara, descans. Hi ha dues formes de descansar. D'una manera activa, que vol dir fent un altre exercici que no impliqui la musculatura o el moviment que hem estat fent fins ara, o una altra forma que és no fer res. En aquest cas, com que les sèries que utilitzem, com que els exercicis que utilitzem, per veu, són molt complets, sí, hem decidit per fer el descans sense fer res. Descans, descansarem entre sèrie, no entre exercici i exercici. Què vull dir? Cada exercici el farem dos cops. El descans entre aquests dos exercicis serà del voltant un minut, minut i mig. Però quan passem al següent exercici, no descansarem. Exemple, faig l'última sèrie de flexions que m'he fet ara i el següent exercici el començo a fer directament sense escalfar. D'acord? Doncs som-hi. Portem ja al voltant d'un minut, minut i mig. Tornarem a fer la següent sèrie. La mateixa que hem fet ara. Bé. Preparats. Preparades. Comencem. Gotta make them M-O-V-E-S.
Perfecte! Segona sèrie del primer exercici fet. Ara, com he dit, no descansem, passem al següent exercici. Següent exercici, treballarem l'esquena. Posició amb panxa amunt, colzes a terra. Podem col·locar alguna cosa per no fer-nos mal al colze. Una tovallola, algo que estigui tou. D'acord, un costat i l'altre. Posem els colzes amb 90 graus amb l'avantbraç. No el posem completament lateral, sinó fem un moviment d'abducció com un ocell a 45 graus, és a dir, en diagonal cap a baix. I a partir d'una força dels colzes contra el terra, aixequem el nostre pit. Però és molt important concentrar la força als colzes, no ajudar-la al moviment d'abdominal, d'acord? Bé, comencem. Endavant! Intentem que els colzes no es moguin de la posició en què estan, que no llisquin. Vinga, una mica més, aguanta. Perfecte. Sé que és un exercici una miqueta raro, diferent del que esteu acostumats a fer, però per fer-ho a casa sense material és un dels exercicis més correctes, més bons que hi ha. D'acord? Per treballar esquena, per treballar un múscul en concret. Ens hem d'acostumar a treballar moviments i no múscul, però en aquest cas, com que no tenim material ni espai suficient, ens hem d'adaptar, d'acord? Descans entre sèrie. I passarem a l'última sèrie d'aquest exercici. Anem mantenint una respiració. Anem descansant. Tampoc ha sigut un exercici molt dur, molt intens. Però bé, és molt important descansar sempre. Per tant, ens anem preparant. Col·loquem el material, colze a la posició que toca. I vinga, preparats, preparades. 3, 2, 1, comença. Perfecte! Ja tenim feta les dues sèries del segon exercici. Com he dit, no descansem, passem al següent. El segon exercici, treball de sentadetes. Estem acostumats segur a fer-ho tots i totes. D'acord? Comencem. Baixarem amb l'esquena recta fins a baix i pujarem amb la màxima força possible. No cal saltar, no cal aixecar talons a terra, però sí pujar el més ràpid i fort possible. D'acord? Vinga, 10-15 repeticions. Som-hi! Molt bé, ara si defensem una mica més. Recordeu, estem treballant ara amb força explosiva, aixecar el més ràpid, més fort possible, d'acord? Bé, ja deixa les cames, respira, agafa aire, beu aigua si vols, una miqueta amb els passis. Perfecte.
comencem a preparar doncs, per la segona sèrie. I bé, 3, 2, 1, comença! Recorda baixar amb l'esquena recta i pujar el més fort possible. Bé, ja el tenim. Molt bé. Ara canviem d'exercici, per tant no descansem. Tornem a agafar la tovallola. Ens tornem a estirar panxa amunt. Treballarem isquiotibials. Col·loquem els talons a sobre de la tovallola. I l'exercici és el següent. Panxa amunt. I es tracta de tirar els talons aixecant el maluc cap a dalt, tirant els talons cap al vol, està bé. I torno a l'inici, d'acord? Bé, ens preparem. 3, 2, 1, comença! Recorden tirar els talons el més a prop possible. Fes la màxima flexió de genoll possible. Perfecte, descansa. Vinga. Aprofita en descansar. Aquest exercici és un exercici dur. Si realment fem la màxima flexió i la màxima extensió, és un exercici força dur. Per tant, aprofita en descansar. Pots descansar sentat, sentada, estirada, estirada, com tu vulguis, però descansa. Molt important. Bé, una miqueta més. Anem preparant-nos per les següents repeticions d'aquests exercicis, segona i última sèrie. Torni. I 3, 2, 1, comença. Aixeca la mà, flexiona el genoll. Aixeca i flexiona. Bé, el més amunt possible, el maluc. I flexiona al màxim possible. Molt bé. Segona sèrie feta, ara passem ja al següent exercici. En aquest cas necessitarem el pes. Jo he agafat una ampolla, doncs, perquè és el més fàcil d'agafar o el més ràpid per l'exercici que farem. Quin exercici farem? Estarem en posició de planxa amb braços estirats i es tracta d'agafar una ampolla, obrir i endavant i canviar. Obrir, endavant i canviar. D'acord? En aquest cas, cada repetició que fem amb un braç i amb l'altre comptarà una. No cal arribar fins a 10-12 en aquells exercicis, podem fer entre 6 i 10. Què vull dir? Una i tornar-ho a fer, comptarà dos, d'acord? Bé, preparem, posició, 3, 2, 1, comença. Intentem el canvi de costat endavant, que el pes no toqui a terra. Obre el més amunt possible i endavant
també el més amunt possible. Controla, activa bé el core per mantenir l'esquena recta. Si fiques els peus més junts, et serà més complicat d'aguantar. Si t'hi poses els peus més separats, et serà més fàcil de mantenir l'estabilitat. Bé, l'última repetició per cada braç. Perfecte, ja el tenim. Molt bé, descansem, agafem aire i farem una altra sèrie. Com us estava explicant a la posició en la que estàvem, si posem els peus més oberts, serà més fàcil de mantenir l'estabilitat. Si els posem més junts, més paral·lels entre ells, serà més complicat de mantenir l'estabilitat. Llavors, vosaltres busqueu la vostra posició i mantenim. Hem d'activar core per fer que l'esquena estigui recta, no fer que l'esquena estigui més a baix, no fer que la cintura per una estigui més a baix ni més cap a dalt. D'acord? Vinga, deixem 20 segons més i comencem la següent sèrie d'aquest exercici. Som-hi, preparats, preparades, posició i comença, endavant! Recorda en pujar i obrir el braç el més amunt possible. Última repetició amb cada braç. Molt bé, tenim fet ja les dues sèries per treballar, per concentrar la força més en l'espatlla. I ara canviarem d'exercici. Següent exercici, seguirem el treball de braços, agafem la tovallola, ens estirem panxa amunt, tovallola per sota els genolls o per sota el turmell, com us sigui més còmode, i el treball serà de flexió i extensió de colze. D'acord? Bé, des d'aquesta posició es tracta de tirar les cames el més a prop possible al pit i al cap a partir de la força de braços. Preparats, preparades, 10-15 repeticions i comença! Vinga, molt bé, descansa, primera sèrie feta. Hem de notar que el que estem treballant és la part dels bíceps. Clar està que també muntarem una miqueta la zona de l'avantbraç, però la força principal que s'ha de fer és en la zona del bíceps, d'acord? Per fer bé aquest exercici, per concentrar bé la força en tota la musculatura del braç, hem de deixar les cames mortes. Les cames han de caure i les hem de controlar sobre la tovallola, d'acord? Bé, anem a preparar. Agafem aire, anem respirant.
I començarem. 3, 2, 1, som-hi! Vinga, molt bé, segona sèrie feta. Passem al següent exercici, ja podem deixar la tovallola. El següent exercici és un treball d'extensió de colze, per tant estarem treballant el tríceps. Us presento dos exercicis, un més complicat, un més fort, diguéssim, i un altre més suau. El més fort, el més complicat, amb els braços a terra, com si estiguéssim fent una planxa, esquena recta, i es tractarà d'aixecar el nostre pit, el nostre cos, sempre en esquena recta, a partir d'una extensió de colze. L'exercici més senzill és el que possiblement ja sabeu tots i totes. Amb una cadira, posem l'esquena a la cadira, ens agafem amb les mans i colzes mirant endarrere. Podem estirar cames perquè sigui més dur o flexionar-les perquè sigui més suau i baixar a baix i pujar a partir d'una extensió i flexió de colze. A casa escolliu l'exercici que més us agradi. Vinga, ens preparem. Posició. Podem fer dues sèries d'aquest exercici. Dentro de 15 repeticions. Som-hi, 3, 2, 1, endavant! Vinga, ja el tenim. Ara sí, és molt important descansar bé. Hem concentrat tota la força del nostre cos a la zona posterior del braç, el tríceps. Relaxem-nos bé, deixem-nos anar. Podem descansar sentats, podem descansar les peus caminant una miqueta, com us sigui més còmode. I ho tornarem a fer, d'acord? Faig una sèrie com la que he fet ara. I una altra sèrie amb la cadira perquè ho podeu veure bé a casa, d'acord? Bé, tornem a la posició. Preparats, preparades. 3, 2, 1, endavant! Perfecte, segona sèrie feta. Apartem el material. I anem amb el penúltim exercici. És un treball de glutis. Aquest treball haurem d'aixecar el maluc cap a dalt. Cames flexionades. Aixecar, aguantar 2-3 segons el més amunt possible. I tornar a caure. Aixequem fort. Aguantem 2-3 segons i tornem a caure a poc a poc. D'acord? Doncs vinga, 3, 2, 1, som-hi! This is my time now. This is my
dues repeticions més. Vinga, molt bé, anem per l'última sèrie, després del descans i farem l'últim exercici per anar-lo presentant ja. Serà un treball de cardio, completament cardio, genolls a dalt, el més ràpid, el més fort que puguis, durant 40 segons sense parar. Farem dues sèries com en tots els exercicis que podem tindre. Vinga, ens tornem a preparar, tornem pans amunt, la posició inicial d'aquest exercici. Anem agafant i traient aire profundament. Perfecte. 3, 2, 1, comença! Vinga, dues últimes i canviem. Molt bé, ja el tenim. Anem per l'últim exercici. Estem a espai, ens aparquem tot allò que ens pugui molestar. Treballarem, com he explicat, ja no és ràpid, el més ràpid i el més fort possible. Bé, us dono 5 segons de descans per deixar les cames. 3, 2, 1, som-hi! Si no pots fer-ho així, pots anar amb una cama i amb l'altra sense problema. Vinga, continua! Vinga, vinga, una miqueta més, no paris, queden 20 segons i descansa. Tres, dos, un, vale, molt bé, agafa aire. Ho hem fet una miqueta més curt, ja que era un exercici del qual estàvem treballant la màxima força i la màxima velocitat possible, eh? Perfecte, deixa anar les cames, ves respirar profundament. Relaxa la respiració. Vinga, 10 segons més i tornem a repetir. Vinga, va. Som 3, 2, 1, endavant. 40 segons, ara sí. Fem una miqueta més llarg, va. Que és l'últim, aguanta bé. Vinga, que estem a la meitat. 20 segons més, ara sí, 20 segons. Aguanta, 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 mantenim una bona respiració. Queden 10. Tres, dos, un. Molt bé. Molt bé, bona feina. No paris el cop, camina una miqueta. Camina endavant, camina endarrere. Relaxa, braços també.
Vinga. Mentre aneu descansant, us vaig explicant el següent. Teniu dues opcions. O fer un treball d'abdominals o passar directament als estiraments. Si vulgui fer abdominals, ara us presento 4 exercicis. Feu un stop, els feu i després us enganxeu amb els estiraments, d'acord? Primer exercici d'abdominal. La planxa més coneguda per tothom. Avantbraç a terra, aixeco maluc i amb esquena recta, esquena neutra i aguanto. Si aquest exercici ens costa molt, podrem fer-ho de la següent manera. Si ens costa molt, farem 10 segons de planxa, 10 segons de descans. Si no ens costa tant, podem fer 15-20 segons de planxa, 5-10 segons de descans. Intentem fer-ho temps curt de treball i també curt de descans. Llavors, aquest exercici el farem durant 3 sèries, d'acord? Que cada sèrie serà 10 o 15-20 de feina i 5 o 10 de descans en funció de les capacitats que necessiteu. Aquest és el primer exercici. El segon exercici serà una planxa igual, però lateral. D'acord? Intentant mantenir el maluc el més alt possible. Variant, podem recolzar el genoll proper a terra, però mantenint la cintura el més alt possible. Un costat, i després l'altre costat. Seguim amb els temps de treball que us he explicat. Perquè sigui més fàcil, fa 15-20 de treball i 5-10 de descans, ja que sigui més complicat, fa 10 de treball i 10 de descans. Molt bé. I tercer i últim exercici és un treball d'abdominal també. Panxa amunt, intentem fixar la lumbar, que quan jo pugi la lumbar no toqui a terra. A veure si ho podeu veure bé així. Hem d'activar aquesta zona del core i quan jo pujo la lumbar, fixeu-vos que ha d'haver-hi el pont. Poden passar els meus dits, d'acord? Pujo i ha d'haver-hi una mica de pont. Per tant, el pont ha de ser un pont natural de cadascú, no l'hem de forçar, vale? I es tracta de mantenir això fixa i pujar el dit a partir de força d'abdominal. No fa falta arribar fins a dalt i tornar, perquè llavors no estarem fent bé l'exercici. Aquest exercici el podreu fer 15-20 repeticions, dos cops, dos sèries de 15-20, d'acord? Si no voleu fer estiraments, podeu passar tot aquest rotllo que us he explicat i passem a estiraments. Primer estirament. Obrim cames i anem a buscar els peus. Vinga, anem a fer-lo tots junts. Molt bé, anem a per un peu. Recordeu que aquests estiraments no han de ser màxims, han de ser submàxims. Què vol dir submàxim? Començo a estirar al punt en què noto una miqueta de tensió, una miqueta de dolor, per entendre'ns. Aquest punt parem i aguantem. Vinga, canvi de peu. Molt bé, anem a treballar el quàdriceps, un costat, flexionem genoll. Pots anar també relaxant la respiració, agafant aire profundament.
Bé, anem de costat. Blau a la cama. Vinga, ja que estem en aquesta posició, anem a estirar l'esquena. Bé, i ja els següents exercicis i ja ens anirem aixecant. Posem amb un genoll a terra, l'altre aixecat, i tirem, el separem una miqueta, tirem la cintura endavant i la deixem caure cap a baix, sempre amb l'esquena ben recta. Hem de notar com estem estirant aquesta zona d'aquí. Soles, una miqueta quasi fet també. Molt bé, continuem més amunt, més drets, obrim, deixem caure un costat, estirem la zona de l'adductor. Podem portar els dos peus, els dos puntes del peu mirant endavant. Molt bé, canvia la cama. Relaxa, descansa les cames una miqueta, anem a estirar espatlles. Canvia! Perfecte, relaxa una mica, agafem les dues mans, mitja volta i endavant. Estira endavant. Relaxa. I ara fem el mateix, però endarrere. Ens agafem amb el palmell de la mà mirant endarrere i estirem. Sent a letter to my baby. Said it's over, yeah, I'm done. Molt bé, torna a relaxar els braços. Fem tres respiracions per relaxar de baix cap a dalt i de dalt cap a baix, deixant a l'aire i acabem. Said it's over now. He can't handle himself, no, no. So this time I'm on the run. Hem acabat. Molt bé, moltes gràcies. Fins una altra.